Ei, la cara al vent, que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede patent un temps d'un país que ja anem fent. Corre lliure pel poble, la fera ferotge. Convocar i celebrar la consulta i acomplir els seus resultats. Visca la dreta! Què vos passa, valencians? On està la identitat? Tu creus que jo puc oblidar aquella forma de cantar? Cantaré la nostra història a cau d'orella i somiarem fins demà. Perquè vull, perquè tinc ganes de somiar. Ei, garrot, prohibició, és el que passa quan el mal ve d'Almansa. No es furtarà la il·lusió. En aquesta edició de la Diada també demanem que el feminisme determini el procés constituent, perquè el patriarcat és un dels problemes estructurals de la nostra societat. I per això l'exponent de l'acte polític està format per una petita representació de les netes de les bruixes que no van poder cremar. Encara hem de dir i tornem a dir que no volem reformes, volem ruptura. I és que no hi ha hagut, ni molt menys, la ruptura amb un sistema que ens discrimina per ser dones, ens discrimina per ser de classe treballadora i ens discrimina per ser de nació oprimida. L'entrada en vigor del CETA significa que qualsevol possibilitat de sobirania nacional política esdevé vepullat, esclafada pels interessos del capitalisme més agressiu. Al desembre del 2015, a Gran Lleida, i seguint el fil de tantes lluitadores antifeixistes, van retirar les plaques de tots els carrers que duen el nom de personatges vinculats al règim franquista. I avui ho tornem a fer. Ho fem en homenatge a les persones que lluitem per la nostra llibertat. Ni oblidem els que ataquen a la universitat pública i els que els defensen. Nosaltres seguirem defensant l'educació amb els mitjans que tinguem. I si hem de tornar a recórrer a la desobediència, ho farem. Ahmed, Gàlia, Khalaf, Rayan, Ziad, Asia, Mohamed, Khadija, Hassan i totes les persones en cerca de refugi que us trobeu atrapades esperant poder creuar les fronteres. Us volem a casa, a Lleida, als països catalans, a l'Europa que planta cara, que us vol obrir les portes i us esperem els braços oberts. Contra aquesta Europa assassina, feixista, us volem a casa, refugiades benvingudes. Les veus que no ens faran callar, perquè mai perdrem la nostra dignitat. continuar la senda de la nostra essència i trobar una resposta per demà. no ens podran guanyar si ens donem la mà. Si agafem l'herència que ens vareu deixar.